No és d'aquesta ciutat? Ah, jo dic, si amb nosaltres de l'Isal. La tieta, Jo visquia a una masia més davant. Camperet. Camperet, això. Home, sí, m'explicaven les coses i la majoria de gent. Ara penso... Com això? Bon dia. Joaquim. Saúl. No el coneixem. El Cisco el coneixen? Joana, ells són de Calveder. De Biblioteca aquí. Molt bé. A veure, anem a organitzar allò dels cotxes i seguim xerrant allà dalt. Porque después de la vuelta muy corri. Perquè com ara la Guàrdia vam estar l'altre dia nosaltres. La germana d'ell. És un poble... és muntanya i química. Està obert? Sí. Hi ha trànsit. Sí, esclar. Sí, esclar, que no passa de maig. Sí, esclar. Això eren els clots, se'n deia els clots, perquè quan collien les patates sardanes, les posaven aquí dintre, les colgaven en terra i palla, bueno, primer palla, després la terra i després, a la primavera, es treien per sembrar, però el que fes falta i sortien igual. Que aquests clots són per les patates, diuen? Ah, sí? Les patates són trofes. Els cats els enviaven unes saques plenes de captells de col, però uns captells així de cols, que les collien en aquests camps. Perquè aquest poble surt una broma i de seguida aquí cau l'aigua. I en deien l'orinalet del cel. Ah, sí? Sí. Ostres, que bo. Sí, per això. Sí. El caminet comunicava cap a la casa aquesta primera d'aquí. Ja estava una goma i tot, que hi anava l'aigua no sé on. I entrava per aquest caminet d'aquí. I llavors a sobre hi havia cots, hi havia pallers, no crec que hi hagués cap més casa. Tot era de la mateixa casa, com si diguéssim. Jo no vaig marxar molt jove, quan és tan jove no et fixes pas que aquí, si és seu, totes les cases no tenen un nom de la casa que el tenia. Això és Cal Esteve. La casa que visquien abans. Però com que aquí no podien tenir... havien de passar per sota casa amb el bestiar, amb els animals, llavors van comprar aquella casa. I és aquella d'allà dalt? La que hi ha última, o allò és Cal Cerni? No, aquella Cal Cerni. I Cal Esteve és aquesta que es veu allà dalt? Cal Esteve és aquesta d'aquí. Ah, i la dalt és Cal Estabot, no? Cal Estabot. Val. La de Cal Esteve, aquell local d'allà també ho és. I l'Esteve era el seu oncle? Sí, el pare. Era el germà del seu pare, l'Esteve. Aquí tenien la cort i tot aquí. I llavors per això van marxar d'aquí i es van comprar allà a Cal Arnau. Ah, van comprar Cal Arnau, que és aquella... Allò era la Cal Arnau, antigament. Sí, la que hi ha aquí. I l'era estava allà on hi ha Llobert. És Cal Esteve, Cal Estabot, Cal Cerni i el que hi ha a l'esquerra de Cal Esteve també són els corrals de Cal Esteve. Sí. El que passa és que Cal Esteve primer tenia aquests d'aquí. Tenia això d'aquí. Després hi podrem pujar per allà també, perquè hi ha un camí que s'hi pot caminar bé. Els carros només anaven amb 2 o 3 coses aquí baix.
no tornarà res, no em passa, sobretot. I allò també era d'ells. Això i això. Les lloses per les escales aquí. Sí, allà. Aquí sota hi tenien les vaques i el burro. I aquí els porcs. I allà tenien l'era de batre, Però l'era de batre havia de ser molt gran, no? Sí que ho era, sí. Com un caserío, sí. Aquí hi hauria una ximenea. Sí, Ah, sí? la casa l'Orto. Vaja. A veure, aquell balcó aquí, o sigui, aquest balcó és de Cal Lleí, no? Sí, sí. I cap allà és Cal Lleí també encara, I allò que és Cal Lleí? Aquí d'allà, aquella cantonada és Cal Lleí. Sí. Que hi ha un altre balcó que no es veu. Bueno, ja no hi és. Sí, a dalt, anava a sobre Que és on hi havia la roda per nostra cuina. es donava la llum. I llavors, això d'aquí? La cantonada que té d'aquí baix, això que queda. Això és el Capdevila? Sí. Van dir allí sí. perquè nosaltres hi visquim. Però on vivien exactament? És que aquí n'hi havia dos de cases, Capdevila i el Baler. O sigui... No, la cosa que Un aleguell que feia, Sí, aquí. Sí? el carrer cobert, un tros anava allà. Sí. Cal Cauvella, és aquest. A Cal Cauvella en diuen? Sí. Sí. La menaven els de Cal Noves, no, els de Cal Noves. La menaven, però jo no sé de qui era. La nostra casa, estiu humà. On vivien exactament? La de Calveguer quina és? A sota d'aquella de Cal Que no això de la Sí, però que era del Gironi, però li deien Calveguer. Sí, Cal Deguer, ja. No Deguer, no Deguer. La finestra aquella a la dreta. Sí, a baix. I després estava Cal Capdevila. Aquests trossos de fusta que es veuen allí, allò és Capdevila, oi? Sí? Aquí també us en explicaré una de vegades. Aquí hi havia un femer, i com que havia passat la guerra, hi havia encara bombes. Ah, ostres. Tres bombes a mà. Sí. I hi havia una forca per remenar-ho fem, jo agafo la bomba amb l'anella i la fem remenar així. I el pare del Josep Maria Sí? era allí sobre. On va veure això? Jo anava jugant amb allò. Va donar el tom corrent i va baixar i em va agafar. Clar. De l'ensurt de que... Clar. Ell havia fet la guerra... I sabia el que hi havia allà. El que hi havia allà i tot això, es va espantar. Bueno, jo, com m'ho va dir, no, era petit. Aquesta d'aquí? Això era de Lleí. Aquí hi havia una llum. Hòstia, que xulo saber aquestes coses. Sí. Aquí en deia el portal. Aquí ens hi reuníem. Aquí o allà. I aquí hi havia una llum. La gent del poble? No, la canalla. Ah! Sí, quins pilars. Tot això Cal Jeroni, des d'allà a la punta fins per aquí. Això sorties i baixaves a peu cap aquí, també. I venia de Cal Lleí, aquest carrer. Cal Lleí, de Cal Jeroni, cap a dalt pel port aquell. L'has vist fet? Aquest és el carrer major. Vale. Oita. Hòstia, és foresta. Clar, això d'aquí què era? Pues els coberts. I s'hi posava les garbes quan segava. Coberts del Lleí. Això en diuen l'era nova. I aquesta casa també hi posàveu. La de l'esquerra del tot, l'era nova era. I quantes plantes tenia? Perquè això es veu un munt de plantes aquí. Sí, Pues n'hi havia tres. 3 plantes a l'era nova. Planta baixa, dues, a dalt. I planta baixa. Planta baixa i 2 a l'era nova. Que tot això no surt amb escriptures, tot Encara això. hi ha un carro dins en nou, sinó que un dia el volia treure, i vaig veure aquí les rodes escalfades. Ostres, però hi és encara? Ah, hi és. Ah, doncs ja ho mirarem un dia, amb cuidado. Això era el corral de Cal Jeroni del ramat. I era tot, no? Fins al fons. Aquí hi havia l'era, per batre el blat i tot això, i el portal aquell ple de vents. De vents, molt bé. Perquè ara inclús estic sapiguent els llocs on hi havia vents, on hi havia porcs. Sí. Això era el de la Joana, eh? Sí. Això era? I la casa on la tenia? Aquí al costat em sembla, no? No, la casa la tenien allà al final, hi ha un ballador també, allò de batre. És gran cap allà. Sí. I la casa la tenien aquí sobre. Era això, eren aquests murs d'aquí. Sí, aquí tenien el galliner. Sí? I allà pues, hi havia, a terra no hi havia casa, eh? I allò la primera planta, la casa. Aquesta casa d'aquí era d'un oncle seu? Bueno, no sé si ho era, però hi visquia bé. I vivia un oncle seu. I com es deia? Esteve. Esteve? Sí. Però no era el mateix Esteve... No era el mateix. No era el pare de l'Andalet? No. No.
No, era un germà del Cisco, d'aquell Cisco que diu. Aquell que té la casa, un germà d'aquell que té la casa. Cal Borrell, sí. Ara m'ha confós, ara m'he liat jo. A baix d'aquella casa que parlàvem de Cal Borrell. Ah, era germà de Cal Borrell. Un germà de... Eudald, vostè em va dir que al Gascó, o sigui, aquí sota hi havia una pensió, no? Però ho feien servir de pensió, o no? La Vicenta, vostè li sona la Vicenta? La Vicenta era la majordona, però la Vicenta tenia la casa de dalt. Llavors hi havia Cal Gascó i aquí Cal Cortí. No veus això? Cal Gascó és aquí sota. I aquella casa que ve un hostal on era? Que ve un hostal per què vaig dir? El Gep en feien d'hostal. Aquí vaig anar, no? No, el Gep és a l'altra banda. Però ha sortit un que diu l'hostal, que vos no sabíeu tampoc quina casa. Ah, no ho sé. Temps enrere hi podia haver estat una casa. Sí, poder ser. Segons porteu de Era una vista... casa que hi havia aquí sota i que feien d'hostal. Aquí sota no. Era aquí sota, que era de Can Lleí. Sí. I havia estat la Vicenta. El que passa que aquí ho explica millor... Però no era molt guapa, no? Però no era molt guapa. El capellà tenia dona? Ah, veus? La majordona. Ah! Això era el rector. Que era la quadra del rector. La rectoria aquí. Ah, això era la quadra del rector. Sí. Tingui, tia, que ho he fet un bastant. Què era la rectoria, això d'aquí? Això de les parets rodones? I això rodó d'aquí, què és això rodó? Un forn. Un forn? La part alta? El forn era aquí. Ah, el forn és el petit. Això rodó d'aquí, que era com una torre. Això d'aquí, com una torre, no? Ho van fer rodó perquè al carrer passava per aquí. I anaven cap a l'Iglésia. Vam haver de recordar perquè I s'estaven la gent a parlar allà al cobert i va sortir el capellà. Sí, hi havia l'Agustinet de Pallerols, que veiem bé, que és el Quim va treure aquesta cançó. Això va ser... Què va la Sí, i tant, que va ser abans de la guerra, i tant. Però no pas massa vell, no?, d'abans de la guerra. O poder no. Digues ser que pels I va sortir el capellà amb el caset, ja posat. Les veus que dic jo, amb aquella cara és agafat si el Rosari no voleu venir, sortiu fora d'aquí. Fora d'aquí. No te'n recordes? Un gall negre va sortir a la porta i ens volia fer agafar. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. Si no voleu marxar, espereu-vos-hi una miqueta. Si no voleu marxar, la justícia vos hi en traurà. I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, mig en camisa. I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. Nosaltres teníem raó, vàrem fer una gran resistència. Nosaltres teníem raó, però el capellà tenia el bastó. I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, mig en camisa. I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, mig en camisa. I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí.